en aquest acte. Avui pensàvem, quan se'ns va demanar el poder fer aquesta presentació de l'Assemblea aquí a Corbera, pensàvem des de la Societat Diadema que era un lloc molt adient, un lloc adequat per donar a conèixer això, donar a conèixer aquest pas important que avui es fa aquí a Corbera, que és l'inici de tot un seguit de coses que es faran a nivell de Catalunya, però que a Corbera ja hem iniciat també. I per tant, que sapigueu que avui és un dia que és un començament, però que té una rellevància, a més per la proximitat de tots aquests actes que es faran fins al dia de la Diada, i després també, però sobretot fins a la Diada, i que penso que val la pena que remarquem, és la presentació oficial de l'Assemblea en la seva assemblea territorial, que és a Corbera. L'Assemblea sabeu que té àmbit nacional, però que a cada municipi tindrà la seva cèl·lula, vull dir, el seu territori en el que començarà a funcionar, i el que pretén des de la societat civil, que és el que ha donat empenta, el que ha donat inici i està donant a més força a l'Assemblea, és això, és que cada vegada sigui més gent la compromesa en fer activitat des de l'Assemblea. Bé, jo no diria res més, només que ens congratulem tots plegats que a Corbera també hi siguem i que cada vegada el nombre de gent hi sigui més perquè doni força en aquest moviment, tal com deia, de la societat civil, però que realment involucra a cada un de nosaltres perquè som pertanyents en aquest país que d'alguna manera volem que sigui el que no ens deixen de moment ser. Benvinguts a tots plegats, i ara l'acte comença. Jo tot just només faig aquesta benvinguda com a anfitrió, però ja tenim l'acte previst i el primer Parlament el farà el senyor Pere Palacios, que és el coordinador de l'Assemblea aquí a Corbera. Endavant.